Bon dia, Club del Vi. Lo prometido es deuda. Ahir vaig anunciar el sorteig de dues ampolles Magnum, Valdo Galir i Via Edetana Carinyena, i anem a procedir a fer el sorteig, d'acord? Tancaré els ulls, remenaré la copa, agafaré un paperet i donaré el primer guanyador, s'emportarà el blanc, Valdo Galir, i el segon guanyador, el vi negre, Via Edetana, d'acord? Comencem! Primer paperet, que guardo aquí. I segon paperet, que guardo aquí. Bueno, procedim. Primer guanyador és Anna del Bas, que s'emporta Valdo Galir, Godello, i el segon guanyador, que és Albert Roig. Si voleu passar per aquí a Poblenou a buscar-les, perfecte. Si us va malament, ja us poseu en contacte amb nosaltres i us la portem allà a Sant Andreu, d'acord? Gaudiu de l'ampolla, us la guardem, no és urgent que vingueu a buscar-la. I res, bon cap de setmana a tothom. Salut!